el que necessitem és el màxim recolzament a dos sectors tan importants com és la cultura i la ciència, que crec que ningú posarà en discussió, que són serveis públics essencials, que són d'absolut interès general, que són béns comuns essencials per la vida democràtica a la nostra ciutat i que, a més, són claus i estratègics per la sortida econòmica també del moment en el que ens trobem ara mateix.